Molt bon dia i benvinguts, benvingudes a un dia important per Lleida. Un dia important per la nostra societat, per Catalunya, per tothom. Per què? La xarxa europea de vida independent, la EINIL, va declarar l'any 2014, un 5 de maig com avui, com a Dia Europeu de la Vida Independent. L'objectiu d'aquesta iniciativa era la de mostrar al món i és la de mostrar al món la importància de fer accions en línia d'una filosofia de vida independent i d'autonomia personal. Ningú té dubtes que un dels objectius com a persones, quin és? És el de créixer i és el de tindre el seu propi espai, de viure de manera independent. Tothom ho hem somiat alguna vegada i ho somiem. És el que volem, és el que aspirem. Tothom somia al tindre el seu espai, un espai de creixement, de relació, d'intimitat. Un espai que ens fa ser el que som i que ens fa ser lliures i independents. Però tothom pot viure de manera independent? A Ilersis estan convençuts que sí. I no només que poden fer-ho, sinó que, a més, ho han de fer. I ho han de fer amb una implicació de tota la societat, no només ells, no només les persones de manera independent, sinó nosaltres formem part d'un col·lectiu, una societat, una comunitat. Per tant, no hem de fer-ho sols. Com ho hem de fer? Doncs amb Ilersis, l'app Vital, és una molt bona resposta. Ilersis, entitat social compromesa amb les persones amb discapacitats intel·lectuals i les seves famílies, fan un nou pas endavant en el treball per la inclusió social i laboral de les persones amb discapacitat o amb risc d'inclusió, i ho fa implicant, com dèiem, a tota la societat. Amb una nova eina de participació que vol desenvolupar projectes vitals inclusius. Avui ens explicaran diferents persones al llarg d'aquesta jornada, veurem diferents testimonis que així ens ho faran valer i ens ho explicaran i ens donaran el seu testimoni. I ens explicaran com es pot fer possible, per què és una realitat, no és un somni. Però anem a conèixer el que avui, com dèiem, ens porta aquí, que és aquest Ilersis, l'app Vital. I per començar m'agradaria convidar el president d'Ilersis, el senyor Antoni Ciurana. Senyor Ciurana, un fort aplaudiment, sisplau. Ciurana. Honorable conseller, espai en cap, autoritats totes, amics i amigues i membres del patronat d'Ilersis. Per nosaltres és una enorme satisfacció que després d'una trajectòria llarga de 50 anys, de prendre consciència de que hi havia persones que per molts segles que he passat de la humanitat no eren d'alguna forma contingudes com individus amb totes les garanties i amb totes les capacitats de participar a la societat, s'hagi pogut canviar la societat amb una trajectòria positiva. Avui celebrem una reunió amb voluntat de projectar cap al futur aquesta capacitat d'atendre aquelles persones que necessiten per especials dificultats dels seus coneixements una ajuda superior, un suport superior de la societat per incorporar-se en plenitud amb aquests drets de les persones i amb aquestes llibertats de les persones. És molt important. Nosaltres creiem que la nostra trajectòria no va només amb la capacitat de donar-li responsabilitat amb el tema laboral i donar protecció a les persones amb la participació de la societat civil a través de les nostres fundacions i associacions. Tot el sector té d'alguna forma un compromís addicional, que és conscienciar a tota la societat de que això no és responsabilitat només d'uns, sinó que és responsabilitat de tots. I que aquesta responsabilitat no és en benefici d'alguna forma de ser solidaris i caritatius, sinó amb responsabilitat plena. Necessitem que els nostres nois i noies que s'incorporen als nostres especials, als centres especials i a les nostres organitzacions socials puguin d'alguna forma tindre la perspectiva de que tindran a lo llarg de la vida
la capacitat de tenir una independència personal i dels personals i humans de plenitud. I això ho tenim que fer protegint-los, ajudant-los, però a més formant-los perquè aquesta pugui ser un exercici de responsabilitat personal i, per tant, de desenvolupament d'aquesta persona amb totes les seves capacitats. Ho podem fer, ho sabem fer, ho hem provat i funciona. I tenim l'obligació d'anar treballant en aquest sentit. Per això, Ilersis ha provocat d'alguna forma aquesta reflexió entorn a aquest tema que avui us exposaran, conseller i la societat civil de Lleida, no? Que és la voluntat de que anem un pas més enllà. Anem no només, d'alguna forma, a garantitzar els drets de cada persona, sinó a aconseguir que aquests drets no puguin ser exigits a la societat col·lectivament. Ho veureu perquè han treballat els tècnics en fondo i vull agrair a tots els que han fet possible la documentació que després veureu, la seva contribució. Moltíssimes gràcies, sigueu benvinguts i estiguem tots atents a el que ens demana la humanitat. Una escala de valors en la que totes les persones, cada una de les nostres persones, sigui reconeguda com una persona amb tots els drets i amb totes les llibertats. Gràcies i benvinguts. President, no es mogui perquè rebrem, si li sembla bé, la presència de l'alcalde, i així estem junts. Senyor Miquel Pollo, sisplau, alcalde de Lleida, i així l'acompanya. Encantat d'estar junts. Benvingut en aquest gran dia, que és la presentació d'aquest Lab Vital. Molt bon dia i gràcies, honorable conseller, alcalde i president de la Fundació, gerent de la Fundació Privada l'ERCIS i l'ERCIS, representants, autoritats, membres del patronat, regidores i regidors, amigues i amics. Per a mi és un plaer trobar-nos per un motiu com el que avui ens aplega, la presentació d'aquest informe i l'ERCIS Lab Vital pel dret a la vida independent en comunitat, en la comunitat, que és un informe que realment esperem amb molt d'interès. Crec que és molt important que hàgim deixat de parlar en algunes ocasions de dependències o de persones dependents i que precisament avui centrem el focus en el tema de la independència. Crec que entre tots i totes hem d'aconseguir canviar la mirada i entendre que en una societat inclusiva on hem de posar el focus no és en la condició dependent, sinó en la persona, i això significa que els recursos, que les ajudes i els suports han de millorar, i no només des del vessant dels drets socials, sinó també des de l'àmbit de la salut, des de l'àmbit de l'educació, o entre d'altres, perquè no, també amb les polítiques d'habitatge per fer llars que siguin assequibles i accessibles. Les entitats i els professionals, els experts, els investigadors i les investigadores, hi teniu un paper clau, i per això és important que ens fixem en aquest informe, en aquest laboratori vital, el dret a la vida independent, quan incorpora a la comunitat. Cal dissenyar polítiques socials, polítiques sanitàries que preservin la intimitat de les persones i que garanteixin l'atenció integrada, i això s'ha d'acompanyar amb altres accions i inversions que millorin la qualitat dels entorns vitals i comunitaris. I no ens referim només a persones o a aquelles persones que en deien que tenen algun tipus de discapacitat. Parlem també de col·lectius diversos, parlem de persones grans, parlem de persones amb algun tipus de dependència. Gràcies. No em funcionava el micròfon. Ho sento. Disculpeu-me, doncs, si ho hagués sabut hagués cridat una mica més. Parlem de col·lectius diversos, com poden ser persones grans, persones amb algun tipus de dependència, infants i joves que necessitin suports, persones sense documentació a les quals calgui donar refugi i acollir, persones sense llar. En una societat més acollidora i més inclusiva com la que volem, s'ha de fer possible que les persones s'empoderin,
que es pugui promoure la seva autonomia personal, que puguin prendre les seues pròpies decisions i que puguin decidir sobre allò que els afecta. Per tant, l'espai d'innovació participativa que proposa l'ERCIS pren més rellevància, donat que concep qualsevol actuació des de la implicació i les aportacions de tothom. Deixeu-me acabar amb un plantejament encarat o inspirat en l'Agenda 2030 del desenvolupament sostenible. El conjunt dels 17 objectius s'alineen, en definitiva, amb un d'únic, que és aspirar a un món on s'eliminin els obstacles jurídics, socials i econòmics i on prevalguin el respecte pels drets humans, la diversitat, la justícia i la dignitat de totes les persones. Moltes gràcies a les entitats i als professionals del tercer sector, unes gràcies especials a l'ERCIS, però és evident que la vinculació i la relació d'LERCIS amb aquesta ciutat i també amb la paeria és especial. Fa pocs dies teníem l'oportunitat de lliurar un reconeixement a la vostra amiga i nostra senyora Teresa Benet. Era un reconeixement en nom de la ciutat. Gràcies avui especialment al conjunt de la Fundació per aquest informe que presentareu i per les reflexions que se'n derivaran, perquè tot plegat ens ha d'ajudar a créixer com a societat. Moltes gràcies. Ara, amb el perill de saltar-me el guió i que algú me mati aquestes coses, però clar, on estem parlant de president de l'associació d'LERCIS i alcalde durant molts anys, on li va tocar fer una ciutat i dotar-la de, abans una reflexió que no és meva, sinó que l'he feta amb gent que està per aquí, que deia, es va dotar una ciutat amb tots els barris de totes les seves infraestructures necessàries, pavellons, pistes, piscines, per fer créixer la societat. Aquesta societat dona un pas més perquè ara l'hem de fer per cuidar les persones, no? I per fer una vida independent millor, no seria això? El nou pas, el nou repte dels nous alcaldes? Bueno, a veure, no és que tinguem que donar un pas més, sinó que és que tenim que prendre consciència de que la igualtat de drets de totes les persones té de ser general. No pot haver-hi excluïts amb aquest tema. I l'exclusió no pot ser provocada per dèficits d'estructura familiar o per dificultats de naixement o per dificultats personals. Té d'haver-hi la capacitat de realitzar personalment a cada un dels membres d'una comunitat. A nivell d'una ciutat se pot fer d'alguna forma perquè permet aquesta relació humana entre les entitats que hi treballen, els col·laboradors, els voluntaris. És dir, és una, com diria, no una solidaritat amb la que la satisfacció està amb el gest de la caritat, sinó la solidaritat de la col·laboració personal i, per tant, de la implicació en la responsabilitat d'atendre a tots els membres de la societat. No l'he deixat a la ciutat, jo sempre soc a la ciutat. Quede clar. Però hem fet una ciutat on ara les persones més que mai també tenen aquest punt important i cuidem tots els seus aspectes. I això és important. Vam començar en un camí d'una ciutat i anem cap a una ciutat encara millor. I projectes com aquests encara la fan millor. Home, segurament, jo sempre dic que una ciutat no es fa en 4 anys, es construeix amb un esforç continuat, una vegada es produeixen relleus i on és bo que aquells que en un moment donat assumim el relleu reconeguem, tinguem en compte i salvaguardem els valors que han estat incorporats en etapes anteriors. És obvi que l'etapa de l'alcalde Siurana, i això ho he dit públicament i privadament, i ho dic amb molta satisfacció, incorpora un seguit de fites. Podem parlar de la canalització del riu o podem parlar... No era l'objectiu aquest, no era l'objectiu. No, però ets tu qui ens has... Parlar, jo només deia que estem fent ciutat entre tots. Ets tu qui ens has estirat la llengua. No, només volia dir una cosa, i és que, òbviament, el món, des dels anys 80-90 del segle passat a l'actualitat, ha anat canviant, el paper que les institucions podem jugar ha anat canviant, i jo crec que és molt important, hi ha l'existència de capes socials que se senten interpel·lades pel voluntariat, que se senten interpel·lades per la justícia social, i aquest és un capital extraordinàriament important.
Les institucions han de fer el que toca, però les institucions les designen les persones i a més hi ha un tipus d'activitat, hi ha una mirada, hi ha un cop de mà, hi ha un interès, hi ha una conversa que arriben sobretot des de les persones i per tant l'important és que tinguem una societat sana, una societat solidària, una societat que entengui que si no ens en sortim tots no se'n sortirà ningú. Doncs amb aquest ho deixem, no? Corroborem tot perfectament. Gràcies per aquest petit apunt final. Moltíssimes gràcies. Si podeu sortir per allà, millor. Us trauran el micro. Sí. Molt bé. Sortim per allà. És una jornada important, com dèiem, hi ha moment aquest de refrescar-ho i que quedi clar, compromesos perquè fem ciutat. I aquest projecte el que fa és ciutat. Però anem a conèixer més detalls i en aquest cas sí que ho farem, com dèiem, molt ben acompanyats perquè aquesta iniciativa innovadora per a la implantació d'un model inclusiu d'atenció i suport a la diversitat i a la vulnerabilitat social és un nou pas que parteix de les reflexions i parteix del diàleg amb diferents agents implicats. No sorgeix d'un bolet del no-res, sinó d'implicació de tothom. Però com valorem el dret de la vida independent i el fet que les comunitats siguin més inclusives? Un dret rellevant dins la Convenció Internacional sobre els drets de les persones amb discapacitat que, recordem, es va aprovar per les Nacions Unides l'any 2006. Per situar-nos, conèixer què motiva l'App Vital, ens agradaria convidar el conseller de Drets Socials, el senyor Carles Campuzano, i el gerent de la Fundació Ilersis, Isaac Casanovas. Benvinguts i, en tot cas, els convidem a que s'asseguin. Conseller, benvingut. Aquí, sisplau. Isaac, benvingut. Intentem fer una conversa relaxada, en tot cas. I el primer, avui dèiem, conseller, que avui és un dia important. És un dia important i ens ho hem de creure. És un dia important a parlar de la ciutat, és un dia important per la societat, per Lleida, per Catalunya. Molt bon dia. Efectivament, és un dia important. Com deia molt bé el Paer en Cap, amb ganes d'escoltar aquest informe, aquest estudi que s'ha fet, amb l'encert de coincidir en el Dia de la Vida Independent, i que ens permet d'entrada subratllar almenys un parell d'idees, no? Una, la capacitat que tenen les entitats del tercer sector com Ilersis per innovar. A mi m'agrada molt explicar que els serveis, els suports que avui presten les entitats del tercer sector en el camp de la discapacitat, si els pretenguéssim prestar directament des de l'administració, no tindríem la capacitat d'innovació, de flexibilitat, de proximitat, de calidesa que tenen. Per tant, posar en valor la feina del tercer sector que permet transformar. Que va lligat a una altra qüestió, que és que la història del progrés a Catalunya en aquests 40 anys en drets, amb la línia del que apuntava l'alcalde Siurana, de les persones amb discapacitat, és la història també de les famílies agrupades en aquestes entitats que han anat plantejant serveis, suports i recursos perquè esdevinguessin drets. I és una fortalesa enorme que tenim l'obligació, les administracions públiques, el govern del país, les administracions locals, d'acompanyar i de cuidar. En un moment de transformació com el que estem vivint, no? Ara no anem desgranant, era una primera presentació. Isaac, dia important també per vosaltres, Ilersis, avui us vesteix de gala, Un dia molt important. Veurem el treball que han fet. No és qüestió de només un treball, sinó que són molts mesos de feina de tots els professionals i tècnics, però al final veurem que ho reduirem tot amb un petit detall, que és el dret a decidir. El que fem nosaltres cada dia, també que les persones amb discapacitat o amb risc d'exclusió social puguin fer-ho. Una cosa que sembla senzilla, sembla senzilla, però que hi ha molta feina al darrere. No està tan a l'abast. Comencem, en tot cas, per una pregunta que, en tot cas, és molt bàsica, no? De dir, com, des del govern, en aquest cas, o des de la conselleria de la qual vostè encapçala, com s'afronta aquest repte de la vida independent en comunitat? Què s'està fent en aquest sentit? Fixeu-vos, no? Aquí tenim dos reptes grans, no? Un repte a curt termini, en aquest àmbit, que és el repte de les llistes d'espera,
imprescindible. O sigui, aquest país ha fet un esforç molt considerable de crear places en l'àmbit residencial, en l'àmbit de l'atenció diürna, residències, llars residències, pisos en suport, però tenim una llista d'espera que hem d'afrontar. En aquest 2023 el govern posarà en marxa al camp de la discapacitat unes 700 places noves d'atenció diürna i d'àmbit residencial que estan vinculades justament a l'aprovació dels pressupostos. D'aquestes, més de 400 places seran places de nois i noies que estan en escoles i que els garantirem una plaça en un centre d'atenció diürna, més de 400. La resta seran noves places en diverses entitats del sector que es posaran en marxa. Un esforç important en el curt termini per intentar pal·liar el problema de la llista d'espera. Però tenim el repte gran, que és el repte de la transformació dels serveis, partint de que hem fet ja un camí. De fet, el model de llar residència ja responia a aquesta necessitat de superar el model de residència. Ara hem de fer nous passos per reforçar aquesta lògica de la vida independent, de la vida en comunitat. En aquest sentit, a les properes setmanes, el govern posarà en marxa noves línies de subvenció per promoure projectes experimentals que vagin en aquesta línia. Tenim una cartera de serveis, que és la que regula els serveis i els suports de les persones, que s'ha engegat obsoleta, inflexible, rígida, poc orientada a la comunitat. Hem d'anar a la reforma d'aquesta cartera de serveis. És més, en les properes setmanes activarem els mecanismes de participació per iniciar el procés de revisió de la cartera. En paral·lel, estem en un procés d'anàlisi dels escandalls de costos dels serveis per provocar aquesta revisió, però alhora, mentre aquest procés està en marxa, posem en marxa diverses iniciatives en l'àmbit de l'atenció diürna per flexibilitzar-la, per afrontar el repte de l'envelliment de les persones grans, que s'estan fent uns grans en els centres d'atenció diürna, mecanismes més flexibles pels nois i les noies que surten de les escoles en l'àmbit de l'atenció diürna, incorporació d'un projecte experimental en l'àmbit del trastorn de conducta, amb l'objectiu també d'avançar en la desinstitucionalització, reforçar un dels projectes estrella del sector a nivell de català, que és el projecte La meva casa, amb la creació de 95 noves places per acompanyar en aquests processos de desinstitucionalització, i posar en marxa un projecte pilot d'assistents personals per en l'àmbit de persones amb discapacitat intel·lectual i amb trastorn de l'espectre autista, per desenvolupar la figura de l'assistent personal. Tot això d'aquí en aquest 2023. A més, si aquest projecte pilot d'assistent personal per a persones amb discapacitat intel·lectual i trastorn de l'espectre autista té èxit, que és la idea que tenim, aspirem en l'any 24 fer una aposta potent al voltant de la figura de l'assistència personal. I això va necessàriament acompanyat, d'aquí sí que la col·laboració i la cooperació amb el món local serà imprescindible. L'assistència personal necessita també llars perquè les persones puguin viure. I en aquest sentit haurem de reforçar també les polítiques per permetre l'existència de pisos amb els suports adequats. El govern està compromès. La reforma de la cartera de serveis és el gran instrument per avançar en aquesta direcció, i aquests projectes experimentals i pilots que tenim en marxa, els que estan en marxa i els nous que posarem en marxa, ens han de permetre començar a aterrar-ho i començar a testejar aquests nous models, com ens estan funcionant. I en aquest sentit, el projecte que l'ERCIS està desenvolupant ens donarà instruments. Recordant també que a la demarcació de Lleida i amb els Next Generations anem a finançar un projecte important d'AIEM, justament orientat a les comarques d'àmbit més rural, que també ens ha d'ajudar. És un projecte ben dotat que ens ha d'ajudar també en aquest model de transformació a les àrees rurals, que també és aquí estem parlant d'àrea urbana. Lleida és una gran ciutat amb el seu entorn metropolità, però hem de traslladar-ho també, aquests projectes, en el conjunt del país. Per tant, l'esforç del govern és molt concret, molt ambiciós, i la complicitat i l'aliança amb les entitats del tercer sector serà imprescindible. Amb dates?
dels nous projectes? Sí, qüestió de setmanes. Qüestió de Qüestió de setmanes, sí. Perquè aquestes coses, sempre els projectes sobre el paper No, és però una qüestió- cosa, però sempre el que volem és posar quan ho veurem. Un dels objectius, ara que no ens escolten la consellera d'Economia, un dels objectius... Estem en directe a través de Lleida Televisió, vostè mateix, No li explicarem, però un dels objectius que té el departament és invertir el pressupost que tenim assignat i, per tant, aquests projectes estan en el pressupost del 2023 i, per tant, els hem d'executar sí o sí. I, per tant, ara hem tret... De fet, en aquests mesos que portem, hem tret les convocatòries de les PUEs pendents del 21, del 22 i del 23, hem tret les línies de transició de la línia de línia J de subvencions a concerts, entre la nova línia de la COSPE, ja estan en marxa, ho hem fet ja, això ja està publicat en el Diari Oficial de la Generalitat, estem ja amb la fase de provisió d'aquestes 700 places, les 400 dels centres d'escoles, centres ocupacionals, ja està publicada en el Diari Oficial de la Generalitat, i aquestes noves, aquestes línies experimentals, estan en aquest moment ja en procés d'elaboració de les convocatòries i que suposo jo que les traurem en qüestió de setmanes. Sabem el que està fent el govern i les pretensions que té, i l'ERCIS també té molt clar, està treballant des de fa molts anys, i té molt clar que un dels reptes és la vida independent a la comunitat. Com afronteu aquest repte? Està clar que amb aquest nou projecte, què feu en aquest sentit? Com parlàvem, l'ERCIS sempre s'enfoca amb els drets de les persones per la transformació social i el model d'atenció a les persones. Ho has comentat tu abans, amb la Convenció dels Drets Humans, la classificació de l'OMS. A partir d'aquesta perspectiva, l'ERCIS impulsa el dret de totes les persones a viure de manera independent i a ser incloses a la comunitat. Una transformació social amb nous models més inclusius. A totes les activitats de l'ERCIS estem fent aquesta transformació. Creiem que ha d'haver una vida més independent, que la gent pugui triar on viure i com viure, amb més autodeterminació, més participació i més presència a la comunitat. Bàsicament és decidir les persones com i on volen viure i el que volen fer. És això que comentàvem abans. I ho fem per aconseguir un model de vida més independent, ho fem a través de 5 eixos bàsics. El compromís amb les persones i amb el territori, l'atenció centrada en la persona. Cada persona té unes necessitats i des de l'ERCIS volem donar el que cada persona necessita, independentment dels ratis que hi hagin. Si hi ha gent que necessita més atenció, més serveis, volem treballar en aquesta línia. Una qualitat, tot el que fem ho hem de fer amb molta qualitat, hem de demostrar que les entitats com l'ERCIS són molt bones i ho fem molt bé. Tenim la qualitat intrínseca, 360 graus, a totes les nostres àrees, des de l'habitatge, passant per l'ocupació o la formació, i amb inversió, també. Si volem avançar i tirar endavant tots els nostres projectes, independentment dels cofinançaments i de les subvencions, l'ERCIS també aposta i es mulla per invertir els seus diners. Com us deia, a través de totes les activitats que fa l'ERCIS, amb el suport diürn, l'habitatge, la formació i l'ocupació, sempre centrada en la persona. Un suport diürn, una atenció diürna inclusiva i personalitzada, segons les necessitats de cada usuari, i sobretot participant sempre a la comunitat. Abans comentaves, Òscar, les instal·lacions de Lleida, els gimnasos, les piscines, i l'ERCIS no té cap tipus d'instal·lació. I l'ERCIS sempre ha participat a les piscines municipals, als gimnasos, hem aprofitat les instal·lacions ja fetes. I amb activitats obertes, és a dir, no ens hem buscat les activitats pel nostre col·lectiu només, sinó que nosaltres ens hem apuntat a on hi ha la gent, a les classes d'spinning, al futbol, allà on toqui. I a dia d'avui anem encara una mica més enllà. Després tindreu un petit exemple amb la nostra companyia de teatre La Màxima, on generem activitats amb persones de l'entitat, i aquests són agents de transformació social i toquem temes tan intensos com les ODS o com els drets de les persones.
Això en quant a atenció diurna. Un altre pilar és l'habitatge. N'hem estat parlant i l'Arcis sempre ha pensat en el suport a la vida independent com a model per créixer i com a model d'inserció, independència i inserció dintre de la comunitat. Les nostres llars, sempre hem set llars residències de 10-12 persones com a molt, no hem tingut mai llars o residències de 50 o 100 persones que són molt eficients per les empreses que la gestionen, però no per les persones que hi viuen. I a dia d'avui, com comentava el conseller, també estem en projectes i en projectes pilots, com el Casa Meva, són projectes per persones amb altes necessitats de suports, amb menys places, amb unes 6 places per cada habitatge, i amb els suports tant humans com tecnològics que necessiten les persones que viuen per una bona inclusió i una bona vida independent i una bona inclusió a la societat. Per descomptat, també el tema de formació. La formació és bàsica. Si vols tindre una bona feina, has d'estar ben format, independentment de les capacitats o no capacitats que tinguis. La formació és importantíssima. Nosaltres sempre ho encarem des d'un punt de vista de formació en plans individuals, orientats a les persones segons les seves necessitats i també dintre d'una prospecció i una xarxa que fem amb el teixit empresarial de Lleida, de dir, anem a fer formació, però anem a fer formació que ens valgui després per trobar feina. Quina és la demanda del teixit empresarial de Lleida? Doncs ens encarem cap aquí. Per exemple, ara estem fent molta formació de restauració i d'hostaleria. Degut a la pandèmia, és un sector que ha patit molt per trobar personal i nosaltres a dia d'avui tenim 15 persones inserides a restaurants, a empresa ordinària, fent aquestes tasques. La xarxa amb l'empresa és molt important. La simbiosi és fonamental. Només l'any passat vam fer 72 convenis amb empreses de Lleida pel tema laboral. I després un altre pilar és l'ocupació. Una bona ocupació, una ocupació de qualitat, sense feina no hi ha habitatge, sense feina no hi ha lleure, és bàsic. I l'Arcis té una àmplia oferta de feina perquè els nostres treballadors puguin triar on volen treballar i de què volen treballar. Bàsicament com han fet tots nosaltres. Tenim moltes activitats productives i ells tenen la possibilitat de dir jo vull fer de jardiner, jo vull treballar a la restauració, jo vull fer de fuster. Sempre continuant en la vessant més social, ajudant al centre especial de treball i a la inserció a l'empresa ordinària. Aquest és el camí per la plena inclusió, tant el CET com la inserció laboral. I així és com ho fem i és el nostre mètode, pensant en les persones i també amb les seves necessitats. Això és el que fem, mirem cap al futur i anem a què és el que hem de fer, cap a on hem d'anar i cap a on hem de tirar. El conseller ens ha donat unes pinzellades d'algun dels projectes. Anem a intentar desgranar-los una miqueteta més, perquè ens ha fet el titular. Explica'ns una miqueta més algun d'aquests projectes que es volen fer en l'impuls i l'aposta per la vida independent. Sí, I com avancem en aquest sentit? Sí, crec que el diagnòstic tots plegats el tenim bastant conegut, el marc teòric també, el marc legal també, no deixa de ser la Convenció de Nacions Unides dels Drets per les Persones amb Discapacitat. Ara el repte està, per una banda, en l'aterratge d'aquests projectes. En aquest sentit, jo insisteixo a efectes del que passarà en els propers anys en la transformació de la cartera de serveis, que és l'instrument governamental que regula els serveis i els suports que presten les persones, que és el que després les entitats proveeixen. Hem d'anar a aquesta reforma de la cartera de serveis. Amb una reforma de la cartera de serveis que no afectarà només en l'àmbit de les persones amb discapacitat intel·lectual o del desenvolupament, afectarà el conjunt dels serveis, però que ha de ser una cartera més flexible. Tenim una cartera que per a cada tipus de necessitat establim un tipus de servei concret i això ens fa molt difícil que la cartera es pugui anar adaptant-se a les noves realitats. La realitat sempre supera la regulació, per tant hem de fer una cartera de serveis que es puguin adaptant-se a aquesta realitat. Que la reforma de la cartera de serveis sigui viva,
sigui que no haguem de tardar tants anys en fer la reforma de la cartera de serveis, sinó que puguem anar transformant la cartera de serveis a mesura que es vagin detectant les necessitats, que permeti la compatibilitat entre situacions de serveis. Les persones no vivim en una cartera de serveis, les persones estem a la vida i al llarg de la vida ens van passant qüestions que necessiten en diversos moments suports i serveis. Aquesta és la lògica en la que estem. I aquests projectes experimentals que aquest 2023 volem finançar intenten aterrar aquestes realitats. O en la meva casa, que és un projecte important, no? És un projecte d'acompanyament de persones que estan en l'àmbit residencial i que volem que visquin de manera independent amb els suports adequats i necessaris. Aquí ens vam trobar, tant el sector com el govern de la Generalitat, en un projecte regular i definit àmbit estatal que ens estava costant molt implementar. Ha estat una miqueta un malson. Ha estat un malson al meva casa. I finalment, com a govern, hem pres una decisió. Escolta, anem a crear 95 places noves a Catalunya al voltant de la meva casa per fer efectiu aquest projecte. Exemple que quan els projectes es dissenyen des de Madrid, lluny de la realitat de les entitats i de les persones, no acaben d'encaixar amb el que hem fet. Aquí ens l'hem jugat al govern bastant, ens l'hem jugat, però volem que surti bé. Volem que la meva casa surti bé. Expliqui'ns una miqueta el projecte, perquè segurament tothom sabem de què parlen, però potser hi ha algú que ho desconeix. L'explicarà millor l'Isaac que jo, perquè són ells que estan desenvolupant-lo, però és aquest acompanyament de persones que la tenim a una residència o avui la tenim a una residència i la volem acompanyar perquè visquin en el seu pis amb els suports adequats i participant de la comunitat. Per tant, persones amb moltes necessitats de suport que el sentit comú que fins ara teníem, és dir, home, aquesta persona no podrà viure sola, ha d'estar en un àmbit residencial o no, doncs anem a treballar per un nou sentit comú. Aquesta persona, si té els suports adequats, podrà viure de manera independent. És un projecte important. I més en el mig termini, nosaltres aquí tenim dues qüestions rellevants. Una que jo espero que puguem avançar ràpid també, ara que políticament serà més complexa, que és tot el model de provisió de serveis amb les entitats. Hem passat de la subvenció al concert, però hem de fer un nou pas del concert a un model d'acció concertada. Amb la línia de les regulacions que hi ha al País Valencià, a les Illes Balears, Aragó, que ens ha de permetre... L'Isaac va apuntant, va apuntant. Ens ha de permetre tindre una relació més estratègica i no tan basada en els contractes. En el fons, el model de concertació que tenim en els serveis socials és un model de contracte. Volem tindre amb els proveïdors dels serveis socials la mateixa relació que té Salut, no sé Lleida, alcaldes, però que tenim la Generalitat amb el Sant Pau o el Clínic a Barcelona. El Sant Pau i el Clínic no estan en un procés de concurrència competitiva per decidir quins malalts atenen a Barcelona. Hem d'anar a aquest model. El que passa en els serveis de salut i en els serveis educatius en l'àmbit de la concertació ho hem de fer-ho en l'àmbit dels serveis socials. Això ens ha de donar més capacitat de ser eficaços en el desenvolupament d'aquestes polítiques. I més enllà hi ha un debat que l'Isaac l'apuntava i que jo crec que donarà molta discussió. El que deia l'elecció concertada té el petit detall només que hem d'aprovar una llei i el govern té 33 diputats al Parlament i per tant haurem de treballar per tindre les majories parlamentàries per tirar endavant aquest projecte de llei, que és un canvi important respecte als models que tenim ara. És un model interessant per Ilersis? Sí, i tant. Clar, a veure, pensem una mica el que ha dit el conseller. Nosaltres som el braç executor i fem una feina que ells ens manen. El fet de sortir a concursos o licitacions quan estem parlant de persones doncs no és un sistema agradable i tranquil·litzador. Per tant, ja sabem que és un projecte que s'acull amb satisfacció. Fa anys que tot el tercer sector ve reclamant aquesta llei d'acció concertada. El govern l'ha entomat. De fet, hem fet un encàrrec amb un dels experts més importants que hi ha a nivell de l'Estat en aquesta matèria, que és el professor Jimeno Feliu, catedràtic de Dret Administratiu de Saragossa. Ja tenim una proposta de text legislatiu. Justament aquest dilluns al matí hem convocat no només els nostres equips tècnics,
sinó els equips tècnics també d'altres departaments, d'Igualtat i Feminisme, de Justícia, de Treball, perquè és una llei que volem fer no només pensant per l'àmbit dels serveis socials que depenen del nostre departament, sinó el conjunt de la Generalitat. És un canvi conceptual que no és menor, perquè en aquests anys la Generalitat s'ha relacionat en els serveis socials d'una altra manera. Anem a provocar un canvi, però vaja, ens l'estem jugant perquè ens sembla que toca. I això ha acompanyat de l'altre canvi, que és la tendència europea, que té a veure amb que la gent pugui decidir com vol viure. O sigui, aquest model que encara tenim és un model en el que som les administracions qui designem la plaça on ha d'anar la persona. La tendència avançada a la resta d'Europa en el camp de la discapacitat és que la gent ha de decidir on viu i amb qui viu. Que no siguem ni les administracions ni les entitats que ho decideixin. És un canvi més important. Dubto molt que tinguem la capacitat en aquests any i mig que segurament ens queda de legislatura al Parlament de Catalunya per avançar en aquesta línia, però és un debat que hem d'obrir. La gent ha de poder decidir com viu amb els suports adequats. I tot plegat en un context complex i difícil també d'implementació. Tenim una nova regulació en l'àmbit del dret civil. Les persones amb discapacitat tenen plena capacitat d'obrar. Avui ja no es pot fer perdre la capacitat a les persones poden decidir llei en mà amb els suports adequats. Aquest ha estat un canvi legislatiu progressista, potent, vinculat a la Convenció, però en el seu aterratge en la vida quotidiana no està sent pas gens ni mica senzill. Ha implicat, ja no parlem de fundacions tutelars, parlem d'entitats que presten suports de la presa de decisions, i tota aquesta discussió sobre que les persones puguin decidir com poden viure va molt vinculada també a que siguem capaços de que la nova regulació en matèria de dret civil l'anem implementant en força, i això és relativament tendre encara. Però com tot, necessita madurar i necessita passar els processos. Esperem que aquests projectes... En aquest sentit, a mi m'agrada recordar que avui la idea més revolucionària que hi ha a Catalunya és l'estabilitat. O sigui, per transformar la realitat es necessita una mínima estabilitat política, perquè aquests processos de transformació que estem posant en marxa, per poder implementar-los necessiten temps. Jo he estat al País Valencià i a les Illes Balears coneixent algunes i al País Basc, coneixent iniciatives en aquest camp. El que em fa més ràbia quan ens entrevistem amb les conselleres, tots són senyores, de Drets Socials d'Euskadi, de València i de Balears, és que tots porten, els que estan allà parlant amb mi, 2 legislatures. Han tingut temps de pensar, dissenyar, implementar, avaluar, corregir i continuar transformant. Conseller, és feina de vostès, en tot cas. I dels electors i dels electors. Sí, però al final aquí és feina de que els polítics es posin d'acord, en tot cas. O sigui, al final els electors el que busquen és que sigui el Parlament com estigui ara, i la seva feina és posar-se d'acord entre tots, en tot cas. En tot cas, estem parlant de 2 projectes interessants, un projecte de model de concertació, de canvi d'aquest model de concertació per una banda, i l'altre el model de cap a la gent, el nucli és la gent, que la gent decideix com vol viure. Esperem que no es perdi en el marc de la legislació i dels debats del Parlament, i tothom al final fixem la mirada cap on l'hem de fixar, que són la gent i és la ciutadania. Estem parlant d'aquests projectes que està, el projecte d'Ilersis és més clar, no? Bueno, tal com deia el conseller, s'ha d'anar caminant i l'Ilersis continuarà caminant amb aquesta línia. Continuem treballant amb l'Advital, volem parlar amb les persones, volem treballar colze a colze, i les seves prioritats són les de tots. L'atenció centrada en la persona, per descomptat, donem a cada persona el que necessita i seguirem amb aquesta línia. Una contínua recerca d'habitatge, habitatge accessible, un habitatge dintre de la comunitat. Aquest model cap a on va el món, cap a on va Europa, és el que nosaltres apostem. Continuant amb aliances, a l'Ilersis li encanta fer aliances, creiem que és la manera, que sols és molt complicat, però juntament amb altres podem tirar endavant i fer molta més feina. Actualment a l'Ilersis tenim 5 o 6 aliances interessants en matèria de producció, en matèria de feina amb empreses de fora del sector.
Tenim diverses UTEs de treball, també. Normalitzem la feina, ens presentem a concursos igual que qualsevol altra empresa. Tenim UTEs amb Vilella Recicle, per exemple, per portar un punt verd, una deixalleria, o amb Acuda, amb un punt de restauració i referència de botiga gourmet al Pla d'Urgell. I com que continuem treballant i volem el millor pels nostres treballadors, doncs també fem unes noves instal·lacions on ens permetin treballar millor, ser més eficients, que la nostra gent estigui més còmoda i treballi d'una forma més agradable i més ergonòmica. Recordem que Ilersis està treballant al mercat local, està treballant al mercat nacional i està treballant al mercat europeu. Un 10% de la seva producció amb l'àrea més industrial marxa cap a Europa. Necessitem unes bones instal·lacions per ser competitius. Qualsevol empresa, independentment de la tipologia de persones o de les capacitats de les persones que hi treballen. Ens quedaran les instal·lacions de Ramon Argilés, les continuem tenint en marxa, estem buscant, tenim altres projectes per arrencar i tenim persones que tindran la necessitat de ser allà per la proximitat de les residències o dels seus habitatges, i continuarem, perquè ens amotllem a les persones, doncs seguirem així i creixent amb activitats productives. El mercat és canviant i el que fèiem fa un temps, igual que amb l'habitatge, el que es feia fa uns anys, ara no és la tendència, no és el que creiem que s'ha de fer i hem de continuar buscant nous models de negoci. Queda clar que l'Ilersis s'adapta a la realitat d'una manera ambiciosa i sempre centrant l'objectiu amb les persones, que és del que es tracta, com el que avui estic aquí presentant. Tenim una mica, Òscar, si vols, de balanç, per resumir una mica tot el que hem dit, perquè ens fem una mica la idea de lo que és tot el que hem estat parlant amb xifres. A vegades una imatge... Val més que 1000 paraules, sí. La Fundació Privada Ilersis, amb el grup de les seves empreses, ha facturat més de 10 milions... Marco, perquè es pugui veure millor. Més de 10 milions d'euros aquest 2022, amb més de 1.000 clients a la nostra cartera de clients. En quant a formació, tots els eixos que parlàvem importants, 430 persones ateses en formació, amb 7 programes, 6 accions, 274 llocs de treball, 118 dels quals amb discapacitat, però a part de les persones que tenim, suports per més de 600 persones dintre de l'entitat. Projectes i aliances, tal com han comentat, 6 projectes conjunts, 6 aliances i 4 unions temporals d'empreses, més de 12 llocs, centres de treball repartits per la província de Lleida, els convenis per l'ocupació amb el teixit empresarial, amb les empreses de Lleida, 72 convenis, i el que parlàvem de l'habitatge, 82 persones al nostre habitatge i 43% d'aquestes persones en vida autònoma i independent ja. Em sembla que es mereix un aplaudiment, no, aquestes xifres? El més important és que és un treball d'equip, m'agrada molt la manera en què l'hem definit, i teixint aliances. Conseller, es poden aconseguir les coses amb aliances, no cal només una majoria, es poden fer amb aliances. Ho fem. Amb aliances, es poden fer amb aliances. Conseller, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, un plaer. Isaac, un plaer, felicitats, de veritat. Moltes gràcies a tots. Acompanyar cap allà, gràcies. Intens, important. Avui els hi dèiem, hem començat dient que era un dia important. És un dia important per Lleida, un dia important per Catalunya, un dia important per Ilersis. Les xifres parlen per si mateixes i tot això. Però Ilersis, ja ho saben, que és molt més que una empresa privada amb una línia d'ocupació, una línia de formació i de tot això. Tenen artistes.
i no només treballant, sinó en el món de l'art i de les arts escèniques. Rebem un fort aplaudiment, si us plau, al Jaume Belló, que és el coordinador del projecte escènic La Màxima. Jaume, què tal? Un plaer. I el Jaume no ve sol, Jaume, no ven sol. Explica'ns, perquè sou La Màxima. La màxima... Està encès. Som molta màxima. No et volen deixar sol, no et volen deixar sol. El Juan Ramon, la Rosa, la Sílvia, el Pedro i el Cari. Explica'ns què sou, què feu. Som una companyia de teatre que treballem des de l'atenció centrada a la persona durant tots els oficis del teatre. Això vol dir des de la creació de la història, decisió de la història, creació del guió, creació dels vestuaris, creació de les accions, creació dels objectes, creació dels les titelles... Per tant, ho fem absolutament tot. En això no som només nosaltres 5. Clar, això anava a dir, perquè aquí tenim 5, però és que em sembla que no hi caben aquí tots els que sou. No. Bueno, igual sí, si féssim marxar algunes quantes persones, però... Espera. Ara millor. Em sentíeu de tota manera que sí. Per la tele potser no, per això. És veritat. Bé, doncs ara vam començar que la companyia érem unes 14 o 15 persones i ara rondem entre artistes, monitors, gent que acompanya, unes 80. Que es diu Habitat. Com es creix de 15 a 80? Bueno, fent les coses ben fetes i de qualitat, com deia l'Isaac. I creant il·lusió. Exacte. I felicitat, que és el propòsit que tenim sempre en La Màxima, i reconeixent quines capacitats tenen cada una de les persones que són artistes, perquè hi ha gent que sap pintar, hi ha gent que sap fer música, hi ha gent que sap dibuixar, hi ha gent que sap recitar poesia, hi ha gent que té molta habilitat corporal, és variat. Diuen que ensenyar caminant és caminant, no? Doncs ensenyar el que feu és fent-ho. Necessito el micro per pues això. Tot teu, jo marxo, us deixo. Gràcies, Òscar. Pugeu per allí, potser? A veure si se us veu més bé. Val. Bé, avui nosaltres us hem vingut a presentar una manera de treballar. Nosaltres els processos creatius, teatrals, en escèniques que fem, partim sempre d'una metodologia que és el teatre-imatge. A partir d'imatges construïm les històries, construïm els guions, però a més ho utilitzem quan fem intervencions educatives en centres educatius de la ciutat, en projectes d'educació a l'abast de l'Ajuntament de Lleida, en projectes de col·laboració amb altres centres educatius. Treballem sempre les imatges per parlar de la gestió de conflictes, de com es pot gestionar un conflicte amb aquests artistes i entre aquests artistes i entre aquests artistes i la societat, i després també quina vinculació emocional tenen cada un d'aquests artistes quan nosaltres creem una imatge. Avui us presentarem només un detallet petit, però perquè us feu una idea de com ens serveix per a incitar el diàleg i per gestionar els conflictes que sorgeixen a les aules, en els grups, a les comunitats, a la societat en general. Us deixo un momentet amb la Rosa, que us farà una dinàmica que penso que pot ser molt divertida. Hola, bon dia. Gràcies per haver vingut, tots i totes. És un joc que consisteix en crear escultures, figures. Necessitaria uns voluntaris, primer que tot, sisplau. Vol pujar algú? Si no, trio jo, Trio jo? Ah, vale. 1, 2... Molt bé, moltes gràcies. Jo diré una paraula. Tanqueu els ulls, contaré fins a 3 i teniu 3 segons per pensar una escultura, una imatge. I llavors, quiets. Podem tornar a repetir l'ordre? Què fem primer? Primer tanqueu els ulls, diré la paraula, contaré fins a 3 i us heu de quedar com estàtues, fent la figura que per vosaltres representi aquesta paraula. Sí? S'ha entès? Se pot fer de peu, si voleu, sentats també, vale?
De peu se fa millor, però... Home, clar. Com preferiu. Doncs bé. Que bé. Tots de peu. Doncs tanqueu els ulls, sisplau. I la primera paraula que diré serà felicitat. 1, 2 i 3. Obriu els ulls. Molt bé. Molta varietat. Molt bé. Fem una altra. Torneu a tancar els ulls. I ara la paraula serà por. 1, 2 i 3. Molt bé. Molt guai. Veiem que aquestes són paraules que han sortit d'una recerca de paraules en les que vosaltres heu pogut participar, però que també vam fer fa 2 dies a l'entitat. Vam passar per totes les persones que estan a l'entitat o que estaven en aquell moment i cadascú ens va deixar la seva paraula. Felicitat i por són conceptes que reconeixem fàcil com a imatges, no? Hem vist que tothom té alguna possibilitat d'expressar-les. Fins i tot qui no fa res expressa alguna cosa, i després en parlarem d'això. Ara complicarem una mica més la cosa. Tanqueu els ulls. Penseu a veure la paraula decidir. 1, 2 i 3. Obriu els ulls. Molt bé. Tornem. Tanqueu els ulls, sisplau. Un pelet més difícil encara, penso. La paraula és autonomia. 1, 2 i 3. Obriu. Vale, molt bé. I ara, per acabar, ja l'última paraula, tanqueu els ulls, sisplau. Serà companyerisme. 1, 2 i 3. Obriu. Molt bé. Un aplaudiment per tots. Moltes gràcies per participar als voluntaris. Aplaudim els voluntaris. Gràcies a la Màxima, també. I gràcies a tots vosaltres com a públic, perquè quan treballem aquestes imatges tenen metàfores. Tot això que passa té metàfores. Es poden fer lectures. Què ha passat? Què creieu que ha passat? Què ens han suggerit aquestes imatges? Què us han suggerit? Com era la imatge de felicitat que hem anat veient? Com la podríem caracteritzar? Obertura o expansió. Expansió, obertura, és el que indica la felicitat. I la por? Com eren les imatges de por? Tancament, introspecció... Molt bé. Recordeu, són paraules que han sortit, que després podeu veure en un núvol de paraules que us hem escrit allà fora de tot el que heu escrit. Però què passa quan parlem de conceptes que potser l'imaginari col·lectiu no està tan compartit, com autonomia? Com definiríem la paraula autonomia? Força. Val? I si pensem en paraules com dignitat, autodeterminació, que són paraules que veureu, quin tipus d'imatges surten? Quin tipus d'imatges us generen? Seguretat. Confiança. Mireu, més paraules. Com us heu sentit quan feu aquestes imatges, la gent del públic? Ridículs? Genial? Alguna més? Algú s'ha sentit avergonyit? Algú ha sentit timidesa? Pensem... Ineptitud. Bueno, són paraules... són conceptes interessants perquè tenen a veure una mica amb les coses que sentim com a artistes del nostre col·lectiu
quan anem a visibilitzar-nos a damunt d'un escenari. No? Rebem una consideració de ridiculesa, d'ineptitud, que és una consideració que ens volca la societat cap a les persones amb discapacitat que decidim que també podem pujar als escenaris a ser agents actius de la cultura. Només us hem fet aquesta mena d'introducció a un teatre imatge que naix als anys 70 al Brasil i que postula per la reflexió comunitària. Perquè no oblidem que la comunitat, per a nosaltres, per als artistes que formem la Màxima i per molts altres artistes, la comunitat ha de ser el que ens ha de sostenir. Moltes gràcies. Fantàstic. Has de treure el micro? T'has de treure el micro, te quedes aquest, però vine, Jaume, perquè mentre vine cap aquí, perquè em sembla que han de preparar les taules. Gràcies, Màxima. Si voleu baixar per aquí, trobeu algun seient. Perquè és extraordinari el treball que esteu fent. Et sembla? Una cosa, anem a treure aquest micro i així... I així ja li donem als companys... Perdoneu, us dono el micròfon perquè li col·loqueu a... Això és el directe. Estem a casa, no? Tots som de casa. Jaume, impressionant el treball que esteu fent amb la Màxima. La Màxima, tots la gent, els que esteu a casa no ho heu pogut veure, però els que sí que han vingut aquí, intento ensenyar a la càmera, doncs els ha donat aquest paperet que es defineix amb una paraula la vida independent. Uf. Al final, penso que hem aconseguit 190 paraules. Déu-n'hi-do, que ho veurem en el núvol al final. Però ara t'ho ha de fer difícil. El conseller deia que s'hi va anar avergonyiment i incompetència, clar, perquè és que costava molt fer això. Però tu que ets un home expert, fes-nos el gesto de vida independent. Com seria? Mira, és una de les coses que sortiran. Jo faria aquest. Un aplaudiment a Jaume Belló. M'ha agradat. L'experiència, la professionalitat s'ha de notar. Escolta, ens permets que abusem de tu una miqueta més? Vinga, va. Vinga. Aquí hi ha 6 cadires. La teva és aquesta. Sí, jo igual no m'assento. O no? Perquè jo sóc una mica com tu, que em vaig movent d'un cap a l'altre. Exacte. Jo igual. Fent la punyeta als de les càmeres, no? Bueno, fes el que tu vulguis. Aquí tens 6 cadires i com que és el primer, t'asseus. I què fem? Farem una taula rodona amb usuaris, professionals, famílies, perquè som comunitat entre tots, per explicar-nos aquest lab vital. Els presentes tu millor, no, Jaume? Em sembla. Tinc la llista, els presento tu tens la llista. I anem rebent-los amb un aplaudiment a tots ells perquè ens acompanyen per començar el Víctor Ballarri, consultor social, si us plau. No. Víctor, sí? Ara és quan l'estem liant? Bueno, el presentem després. L'Ivan Romero. Ivan. Sí que tenim l'Ivan. Vinga, Ivan, aplaudiment per l'Ivan. Tu tries, Ivan. El Víctor. Sí, ara sí que tenim el Víctor. La Pilar Batxes. Pilar, bon dia. Pilar, cap aquí, bon dia, benvinguda. El Toni Luis. Hola, Toni. Què tal, Toni? La Georgina Alticent. Què tal? Benvinguda. I també la Fina Marc. Fina... clar, són 6. A tu te falta. Te'ls dono així, els tens aquí? No, els tinc. Ja els tens aquí, veus? Però els tenia a la butxaca, llavors. Bueno, escolta, me fas molta ràbia perquè estàs molt ben acompanyat, però quasi que te'ls deixi amb ells i... Bueno, tot teu. Vinga, moltes gràcies, Òscar. Aplaudem per Jaume. Esteu còmodes? Necessiteu alguna cosa? Aigüeta? Podeu servir-vos? Estàs còmoda, Esther? Bé, fixeu-vos, una de les coses que han sortit en aquest núvol de paraules és que hi ha molts conceptes que ens fa que necessitem aprendre, com a col·lectiu, com a societat. Llavors, una de les coses que han portat durant no sé quant de temps exactament, la metodologia del Living Lab, que ha estat una mica capitanejada per Víctor Ballarri, consultor social d'Alter Civitas, ens ha situat en aquest moment actual. Però en què ha consistit aquest Living Lab? Com s'ha treballat? Què ha aportat tot aquest treball, Víctor?
Doncs ho hem compartit amb la Txell Prat, que està per aquí al mig. Els dos hem estat col·laborant amb tota aquesta colla. No sé si ho sentiu. Sí? Puixo una mica. Doncs, això va començar amb unes converses amb la Teresa Benet, després ja amb l'Isaac, amb la Fina, i a partir d'aquí amb tot l'equip. Una bona part de l'equip el veieu aquí. Un Living Lab social, i l'Ersis Lab Vital, és una eina, és un espai per treballar plegats en clau d'innovació social. I sí que té una diferència notòria de moltes altres coses que hem fet. De fet, el conseller i de més, per cert, estan amb la premsa, coses d'aquelles que passen, no? Ara tornaran. Però sí que hem fet quelcom que és ben diferent. Aquesta metodologia, aquesta manera de fer, parteix d'una premissa, que és que no només aquells que podem tenir una expertesa en l'àmbit dels serveis socials o del dret o el que sigui, som els que hem d'aportar idees per la transformació social. Que les pròpies persones amb discapacitat, amb diversitat, que els professionals, que les famílies, que els sectors de la comunitat són molt importants. O sigui, aquells responsables de les institucions públiques, com el conseller, el conseller en cap, els que esteu ara aquí, sou vitals per poder consolidar i assegurar que es disposa dels millors serveis, de les millors activitats de transformació de l'entorn. Però ens oblidem sovint que és el conjunt de la ciutadania i que sobretot els sectors que més directament estan afectats o interessats en que progressi en aquest cas un dret. Llavors jo crec que aquest seria el tema que destaca més, que és hi ha una diversitat de persones com a actors de transformació social, com a agents de canvi social, que s'estan empoderant per poder fer propostes que ens ajudin a tots i a totes. Només un apunt més. Ho fem des de l'enfoc social de drets. Això ara donaria per parlar-ne una estona més llarga, no ho faré, evidentment, però des de l'enfoc social de drets vol dir que el dret el posem dalt de tot. O sigui, la persona i els seus drets i el seu projecte vital és la guia que ens mou. No és el servei està al servei d'aquesta persona i dels seus drets. O sigui, el posem a dalt de tot. I a partir d'aquí intentem fer una reflexió de com es poden millorar serveis, quines propostes fem, que ha dit el conseller abans, o sigui, aquesta necessitat de transformació de serveis, però no ens quedem només aquí, perquè si no seria un sistema que milloraria, però no canviaria el conjunt del sistema. Ens preguntem també què pot fer la comunitat, què pot fer l'entorn comunitari, què es pot millorar en l'entorn comunitari. I està clar, l'article 9 de la Convenció també ens diu accessibilitat universal, o sigui, universal, no només de mobilitat. Però l'article 8 ens diu presa de consciència. O sigui, necessitem una comunitat més conscient, més compromesa amb el canvi que estem cercant, perquè les persones puguin viure, com deia abans el president de l'entitat, de l'ERSIS, Antoni Ciurana, puguin viure el seu projecte vital amb igualtat, sense discriminació, no? I després, clar, ens acabem preguntant també què poden fer els familiars i què poden fer. O sigui, tota persona que convivim o tenim un familiar amb discapacitat, podem aprendre a acompanyar-lo millor amb una vida independent. I això també, al final, la pròpia persona amb discapacitat també pot aprendre moltes coses, pot adquirir més consciència de les capacitats que té per fer una vida independent, si està ben acompanyada, no? Però al final serà ella la protagonista, no? Jo crec que això és el que m'he intentat, o sigui, no he entrat en el detall tècnic de la metodologia, però el que hi ha darrere és aquesta voluntat de posar en primera persona aquelles que realment són els protagonistes i han de ser els protagonistes d'aquest canvi, no? Doncs moltes gràcies, Víctor. Anem a parlar una mica amb els protagonistes d'aquesta metodologia que han posat en marxa a l'entitat. Sentim primer a una de les persones, l'Ivan Romero, que és cambrer a la Llotja de Lleida, que va participar en totes aquestes entrevistes i que al final va sortir com la consideració de que el fet de tenir discapacitat és una cosa que limita, que dificulta. I en alguns entorns s'han sentit, o són persones que se senten menyspreades, difícil d'entendre i poc escoltades. Això és fàcil, no? Perquè escoltem poquet. Com ha anat? Quines idees, quines propostes han sortit des de les persones com tu que ja treballeu i ja teniu un passet en la vida independent?
Bon dia a tothom. Ens caldria formació i suport per a realitzar activitats que ens permeten una vida independent. Demanem a ILERSIS formació i suport per poder viatjar, resoldre els nostres conflictes, conèixer els nostres drets, gestionar els nostres diners, viure amb qui vulguem i decidir on viure. També ens agradaria participar de totes les coses que es fan a la ciutat, perquè tots i totes puguem anar a tots els llocs per entendre els missatges i les indicacions que ens donen als comerços, al transport públic, al cinema, al teatre i a l'administració pública. Moltes gràcies, Ivan. Bé, reivindicacions que parteixen d'aquestes entrevistes amb persones que pertanyen a l'entitat, amb persones que treballen. Ara anem a veure un altre punt de vista, que és el punt de vista de les famílies, a les quals també es va entrevistar. Tenim avui a la Pilar Batges, que és la mare de l'Àlex Rossell, que ha sigut i continua sent un dels artistes importants de la Màxima des dels seus inicis. Bé, les famílies que heu sobreviscut o que heu conviscut amb una persona amb dificultats, una de les coses que van sortir és que s'ha tirat molt cap a la sobreprotecció d'aquestes persones. No? Com us acostuma a les famílies tot això de decidir què s'ha de fer cada dia, on acudir? Sí, realment hi ha una sobreprotecció. En general, és la primera tendència que tens, sobreprotegir-los. Però conforme va passant el temps, veus que ells, no te diuen de paraula, però manifesten que necessiten ser ells. Tenen les seves pròpies iniciatives, els seus propis gustos, tenen les seves propostes, i llavors tu ja te n'adones que allò té que canviar i a poc va soltant. Que com tot això lo pots fer en realitat? Doncs amb molt de suport de professionals. Cal trucar a la porta que convé i a la porta que t'ajudarà. Jo a l'ILERSIS l'he trobat això. Llavors, nosaltres necessitem professionals, els de l'ILERSIS són molt competents, ens ajuden i realment a poc ells se van obrint i tu també te vas sentint més satisfet pel fet que lo veus que és una persona cada vegada més independent. Quants anys té l'Àlex ara? L'Àlex té ara 42 anys. I vosaltres heu viscut un procés d'aprenentatge per a fer aquests acompanyaments a les famílies? Sí, hem viscut un procés d'aprenentatge, però a més ell també ens ha ensenyat. Sí, heu après no només dels recursos que hi havia per part dels professionals. I els recursos, nosaltres el que volem és que els professionals, que ja sí que tenen uns recursos, recolzar-los molt més encara, ajudar-los i que ells així també ens ajudaran a nosaltres millor. Per això volem que aquest projecte de vida independent tiri endavant, sigui recolzat per administracions, per la societat en general. I, per una altra banda, també vull ressaltar que és molt important la feina, trobar una feina. Hi ha un sector dels nostres fills que sí que tenen unes subvencions o cadascú té uns ingressos, però n'hi ha que no en tenen i necessiten un treball. Perquè si aquesta vida independent que volem a la que arribin a ells, si no tenen un treball, si no tenen un suport econòmic, se queda una mica en aigua de borratxes, en res. Moltes gràcies, Pilar. Bé, seguim en el sector de les persones professionals que treballem en aquest àmbit. Tenim així en continuació el senyor Toni Luis, llicenciat en INEF i coordinador dels projectes físics i esportius a ILERSIS. Una de les qüestions que s'estan demanant, cal oferir més formació als professionals? Les persones professionals ens hem de formar, en tenim prou quan sortim de la universitat o de la formació que cadascú hagi rebut? Sí, la formació és molt important, però no només la formació individual i tècnica de la professió de cadascú,
sinó que ha de ser una formació més transversal i integrada a la persona. Per explicar-ho millor, poso un exemple. Tu, Jaume, de quin sector laboral vens? Jo faig arts escèniques. Llavors, la teva formació no hauria de ser només en aquest àmbit, sinó que hauria de ser en un àmbit més de gestió d'emocions, de resolució de conflictes, de donar eines per habilitar les capacitats de les persones. Clar, això el teatre ho porta, perquè el que posem en escena sempre són conflictes que tenen una vinculació emocional. Sí, però donar aquestes eines. Estem parlant de reconèixer les habilitats que els artistes o que les persones ja tenen i potenciar-ne de noves. I això, en quins espais de trobada ho podríem fer? Ara mateix aquí estem en un espai de debat on hi ha una reflexió ètica. Molt bé, gràcies, Toni. Gràcies a tu. Arribem també a una altra de les professionals de la Fundació Ilersis, la Georgina Altisent, que és graduada en Educació Social i màster en Psicopedagogia, responsable dels projectes d'orientació laboral, una de les coses que ens parlava la Pilar, a Ilersis. En què cal formar els professionals, Georgina? Bé, com ha dit el Toni, cal formar els professionals més enllà de la formació base de la universitat. Molts dels professionals d'Ilersis estan graduats en educació social, psicopedagogia, treball social, psicologia, etc. Però el que ens hem trobat a les reunions que hem estat treballant, a l'Ilersis Lab Vital, és que hem d'anar més enllà d'aquestes competències tècniques. Com bé deia el Toni, hem de treballar en la gestió de conflictes, amb el suport emocional, treballar amb aquelles necessitats que anem detectant en el treball amb les persones i amb les famílies també. I és important el coneixement, per exemple, dels drets que acompanyen aquestes persones, de legislació? És imprescindible. De fet, el que hem anat treballant a les reunions és que els drets i deures de les persones amb discapacitat no tenim prou coneixement. Com deia abans el conseller, també hem d'ampliar, si hi ha aquest canvi de la cartera de serveis, per exemple, hem de conèixer aquests canvis, hem d'estar actualitzats, hem d'estar informats per poder donar un servei encara amb més garanties d'èxit. I al final, ens parlava el Toni d'acompanyament, d'aprenentatge, de formació emocional i en gestió de conflictes. Com ho introduïm, tot això? Bé, aquesta és una iniciativa molt interessant i pensem que caldria impulsar de manera formal i continuada aquesta formació. I, de fet, creiem que Ilersis en pot ser un molt bon referent. Moltes gràcies, Georgina. Bé, ho hem anat veient, no? Ens parlava el Víctor de formació, ens parlava l'Ivan de formació, ens parlava la Pilar de formació i treball, el Toni de formació en habilitats, formació continuada. Fina. Pedagoga, adjunta a la gerència, responsable de l'àrea personal, no? Com fem tota aquesta formació? Doncs mira, a la direcció d'Ilersis ens toca a partir d'aquest Lab Vital recollir tots els reptes que han anat sortint de les diferents persones a les que hem entrevistat, dels diferents grups de treball que hi ha hagut, i el nostre estil, que és l'estil que apuntava l'Isaac quan ha fet la presentació del projecte d'Ilersis, i el conseller ens coneix en aquest sentit, doncs ens arromanguem i ens posem a fer. I la manera de posar-nos a fer, la que ens ha semblat que tocava, doncs amb la col·laboració del Víctor, amb la contribució continuada de les persones que han impulsat el projecte i d'altres persones que també estan avui aquí a la sala, doncs és la creació d'una escola per la vida independent. Una escola que no volem que sigui només un espai físic, que també, perquè al final la gent ens ha d'ubicar, la ciutadania ens ha d'ubicar, però també una plataforma molt més enllà d'això. Una plataforma que sigui un espai dels recursos per la formació que ens han reclamat les persones amb discapacitat, que ens han reclamat les famílies, que ens reclamen els professionals i que al final ens reclamen la ciutadania de molts àmbits, ens reclama l'administració, ens reclama l'empresa, un espai on puguem trobar aquells recursos per acompanyar les persones en aquest procés cap a la vida independent. És un projecte que Ilersis comença amb molta il·lusió, que tenim previst, abans de finalitzar el mes de maig, doncs l'estem concretant per presentar-lo en una convocatòria europea. Confiem en rebre el finançament i, evidentment, necessitarem la implicació de les entitats locals i de la conselleria, que no dubtem que la tindrem, perquè estem convençuts que és un projecte que està alineat amb el que toca fer avui i cap a on hem d'anar, i estem molt il·lusionats, ho veiem claríssim.
Hem vist que formació a les persones, formació a les famílies, formació als professionals. Aquesta escola podrà oferir formació a la comunitat i formació a les administracions perquè el retorn cap a aquests artistes i aquestes persones sigui cada vegada més solidari, més sensibilitzat i menys discriminador? És el repte que ens posem amb l'escola. Volem que sigui realment una àrea que tingui aquesta part activa de transformació social. I volem fem partícips d'aquesta transformació amb les persones amb discapacitat. Pensem que el projecte de la Màxima ha sigut un impuls, un posar a prova aquesta realitat que existeix, que nosaltres sí que confiem en les persones amb discapacitat i que la ciutadania coneix les capacitats i el saber fer de les persones amb discapacitat i per aquella por que tu deies abans, i aquella inseguretat, doncs escolta, és que no pot fallar. Doncs moltes gràcies, Fina, Georgina, Toni, Pilar, Víctor, Ivan. Li tornem a passar la paraula. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Li tornem a passar la paraula al senyor Òscar Fernández, que donarà pas ja a la part final d'aquesta jornada d'avui. Baixo amb vosaltres. Me'n vaig amb els convidats. Ja està, marxes. Doncs un aplaudiment per a ell, no? Pel Jaume. És treball en equip. Estàvem una mica despistats perquè la veritat és que ens dona ganes de continuar explicant més coses. En tot cas, les coses les podem trobar a través d'aquesta jornada que estem escoltant. Estarà penjat també a internet, a Lleida Televisió a la carta, i també aquí, a Ilersis Lab Vital. Avui és de regals, i aquest regal a tots els assistents, els que estan a casa, no el tenen, però poden entrar a Ilersis i allà trobaran tot el material per conèixer aquest projecte, tot el que avui s'ha explicat, per conèixer tot i per totes les coses que vindran. No s'acaba avui aquí, el 5 de maig del 2023, a l'Espai Orfeó, amb la presentació. No s'acaba aquí. És un projecte que d'aquí a 40 anys continuaran. Potser no a internet, hi haurà una altra interfície diferent, vés a saber el que d'aquí a 40 anys, però sí que quedarà aquest projecte segur, evolucionat i que creixerà més. I en aquest espai trobaran com va evolucionant aquest projecte, perquè tot just comença i el que ha de fer és créixer i evolucionar cap endavant. Continuem en aquesta jornada i ho fem ara escoltant una conferència amb la que tancarem el dia d'avui sota el títol L'encaix del dret a la vida independent des de la perspectiva de la responsabilitat social. Aquest és el títol de la xerrada que en Josep Maria Canyelles, expert en responsabilitat social i coordinador de Respon.cat, posarà la cirereta al pastís d'aquesta jornada de presentació de Ilersis Lab Vital. Amb aquesta xerrada acabarem d'explicar el que és tot plegat, el que és aquest projecte que hem estat explicant. Jo, perdoneu, és que admiro la feina del Jaume, que serveix, com se sol dir, com diu ma mare, per a un roto i un descosío. I per a tot, aquí està plegant i fent de tot. Això és treball en equip, i aquí estem a tot. Dir-vos també, abans que donem pas al convidat següent, agrair, estem a l'Espai Orfeó, per tant, moltíssimes gràcies a l'Orfeó Lleidatà que cedeix aquest espai. Abans ho ha dit l'Isaac, Ilersis no sap fer res sol. No és que no sàpigui, és que no vol fer-ho sol. I li agrada fer-ho amb aliances, com la d'avui, aliances que fa, per exemple, l'Orfeó Lleidatà. Ara sí, tenim un convidat ja preparat i li donem pas al Josep Maria Canyelles, expert en responsabilitat social i coordinador de Respon.cat. Josep Maria, tot teu, benvingut, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per convidar-me en aquesta jornada tan oportuna per parlar d'un repte tan important. Agraït a la Fundació Ilersis i aprofito per felicitar la Teresa també pel reconeixement que li van donar fa uns dies, que no ho havia fet encara personalment. Estic aquí com a coordinador de Respon.cat, una associació que agrupa empreses compromeses amb la responsabilitat social. A més, la Fundació Ilersis és membre, és una d'aquestes empreses catalanes, en aquest cas des del sector de l'economia social, des de la no lucrativitat, però juntament amb moltes empreses que estan compromeses
en aprendre, en compartir per millorar cada dia, generant aprenentatges per com millorar la gestió de l'organització, per ser més respectuosa amb les expectatives que la societat té. I les expectatives de la societat fa referència a les persones, sobretot, tema molt important, però, òbviament, temes de planeta, de clima, d'impacte ambiental, econòmic, etc. Per tant, és tot aquest enfocament que, d'alguna manera, també vinc aquí a posar en valor i a convidar les empreses a tenir-ho en compte. Portava algunes idees, però, clar, escoltant aquí converses tan interessants, hi ha coses que m'han fet pensar, no? I com que ens hem convidat amb aquesta acció a pensar en paraules i representar-les, deixeu-me que digui que la vida independent, dependre, segurament és una cosa poc coneguda, però dependre té el mateix origen que penjar. Dependre té el mateix origen que penjar. Per què ho dic? Perquè dependre, en el fons, vol dir estar penjat. Vol dir exactament això d'aquí des d'un punt de vista etimològic, no? I estar penjat no necessàriament és una persona perquè les circumstàncies de la vida, de com ha nascut o d'alguna discapacitat que pot arrossegar, doncs fan que estigui així. Qualsevol persona podem estar en aquesta situació en estat d'espera, d'esperar que la societat, la comunitat ens aculli. D'alguna manera, qualsevol de nosaltres ho pot patir. Hi ha un proverbi africà prou conegut que diu que una persona no és persona fins que no està amb altres persones que l'ajuden a fer persona. Nosaltres com a comunitat, al món occidental, hem perdut, estem perdent de manera accelerada el sentit de comunitat per anar vivint amb un individualisme. També les empreses, d'alguna manera, al llarg de la història, al llarg d'aquestes últimes dècades, han perdut aquest sentit de que formen part d'una comunitat a la qual serveixen i s'han orientat només a una visió egòlatra de complir els seus objectius i, d'alguna manera, cada vegada més gent estem en la línia d'intentar revertir, no per un sentit, diguem-ne, purament romàntic, sinó perquè la societat, la resiliència de la societat, la dignitat de les persones ens obliga a anar cap aquí i a recuperar aquest espai de comunitat, a sentir-nos novament comunitat i a sentir que les empreses formem part d'aquesta comunitat i ens hi devem a ella en ple sentit. I aquí les empreses cada vegada més estan desenvolupant un sentit de propòsit. Empreses que esteu desenvolupant la responsabilitat social, és a dir, que teniu consciència de que teniu una responsabilitat davant de la societat, que no sou autònomes, sinó que esteu inserits a la societat i teniu una responsabilitat, algunes d'aquestes empreses estan fent un pas més i estan pensant que no n'hi ha prou en fer les coses ben fetes, no només complint la llei, sinó fent-ho de manera responsable, sinó que fan un pas més de major proactivitat i de dir, jo realment he de tenir un propòsit cap a la societat, jo vull deixar un llegat cap a la societat, jo vull ajudar a ser realment un actor de transformació social. I és fantàstic, i és realment nou, és innovador que hi hagi empreses, no del sector de l'economia social, sinó empreses mercantils, que d'alguna manera volen guanyar diners, que es plantegin que volen ser actors de transformació social cap al bé comú, cap a l'interès general. Això és un canvi de paradigma molt important i que de vegades pot ser que no en siguem prou conscients. I és un fil que hem d'estirar perquè aquí podem trobar realment una força per desenvolupar grans aliances i grans capacitats de generar bé comú. Quan parlem de responsabilitat social, quan parlem d'aquest sentit de propòsit, és evident que aquestes empreses no només han de complir la llei, no només han de complir la LISMI o la Llei General de Discapacitat, no és només el tema de complir la llei, ni una empresa ni una administració no n'hi ha prou amb això d'aquí. D'alguna manera, hauríem de comprendre què és allò que la societat volia i que ha quedat recollit en una llei, però no n'hi ha prou en que anem a mirar a veure com complim la llei, a vegades buscant les escletxes. Hem de fer-nos nostre aquest propòsit que tenia la societat i que des del món de la política, des del legislador, ha quedat recollit en un document. I això vol dir que des de les empreses no n'hi ha prou en complir el 2%. Han d'assegurar que hi hagi realment una capacitat d'integrar les persones, d'ajudar-les en el seu desenvolupament, de facilitar elements de participació, com aquest projecte d'alguna manera també facilita, que hi hagi realment un impacte. I per això és molt important la innovació social. I les empreses també han de ser un actor en aquest sentit d'innovació social. Potser innovació, com deia el conseller, per canviar el sentit comú, perquè hi ha coses que de vegades hem anat arrossegant, pensem que el sentit comú va cap a una banda i de vegades aquí, tots plegats, i amb les aliances serà més fàcil aconseguir-ho, compartint visions des del sector social, mercantil, públic, etc., veure com hem de canviar aquest sentit comú. He parlat he parlat de propòsit, sentit de propòsit. Les empreses han de guanyar sentit de propòsit i en aquest propòsit que algunes empreses estan desenvolupant
És evident que hi ha empreses que desenvolupen propòsits en el camp ambiental, els reptes planetaris són immensos, però també hi ha empreses que desenvolupen propòsits molt clarament en el camp de les persones. Cada vegada més, i després de la pandèmia ho hem vist, els temes socials han agafat una importància creixent que abans no tenien. Dic, des del món corporatiu, des del món empresarial. Des de Respon.cat, des de l'associació empresarial, compartint algunes reflexions, hem percebut que anys enrere els temes més vinculats a l'acció social tenien un component filantròpic. És a dir, hi havia empreses que feien coses, però un component molt de col·laboració, molt filantròpic. En els darrers anys estan agafant una rellevància estratègica que abans no tenien. Per què? Perquè les empreses, o algunes empreses, són conscients que en els temes socials ens la juguem tots. I que si no hi ha una vertebració de la societat, si no hi ha un sentit de comunitat, un sentit d'integració, la complicació perquè la societat se'n surti, per ser resilients i abordar els reptes que tenim, serà molt més complicat. La pròpia activitat econòmica se'n veurà perjudicada. Per tant, és rellevant tenir en compte que cada vegada més hi ha empreses que han entès que els reptes socials són un tema d'estratègia també empresarial, o d'estratègia global de tots plegats, però en la qual l'empresa ha de ser-hi part. I per tant, aquí és important passar, i vaig acabant, perquè finalment és una intervenció curta la que m'han demanat que faci, però és important passar en el tema de les persones amb discapacitat d'un enfocament d'intentar protegir a un enfocament de valor compartit com el que plantegen les empreses. I és un enfocament en el qual, per sort, aquí a Catalunya hi ha moltes organitzacions que ja han avançat en aquesta línia des de fa molts anys. Però m'agradaria destacar sobretot, doncs, òbviament, tot el tema de la feina productiva, no cal dir-ho, és un enfocament dirigit a crear valor compartit, però també, per exemple, com algunes entitats del vostre sector de la discapacitat estan entrant en el tema de la creació artística. Ho trobo fantàstic, les obres d'art que estan creant en aquest sentit des d'algunes entitats, amb persones amb dificultats cognitives, amb temes de discapacitats diverses. Són grans aportacions que poden fer a la societat, però també molts altres temes, com per exemple tota la millora dels espais urbans. A totes les persones ens beneficia que gràcies a les persones amb discapacitat física pugui haver-hi un urbanisme més generós, que pugui haver-hi un urbanisme en el qual totes les persones poden anar millor, no només les que han cadira de rodes, sinó també moltes altres. I com això, moltes altres coses. Fa 2 dies es presentava a Catalunya una iniciativa sobre la lectura fàcil, impulsada per entitats del tercer sector i de l'economia social. Un tema fonamental, no només pel sector de les persones amb dificultat cognitiva, per totes les persones. Quants de nosaltres no ha tingut alguna dificultat quan rep una carta d'Hisenda o de l'Ajuntament per entendre però què m'estan demanant, no? Per tant, seria una millora objectiva per tothom. Entres a vegades en una pàgina web i no entens què hi ha. Penses, una persona gran, una persona amb dificultats, una persona nouvinguda que potser no entén la llengua, penses, si a mi em costa entendre-ho, com no li costarà a aquesta persona? Aquí hi ha d'haver un esforç que també és de tots plegats, i per tant també és del món corporatiu, de les empreses que estan assumint aquesta responsabilitat, per facilitar fer un entorn més amigable amb totes les persones, perquè finalment ho serà per tothom. A mi m'agradaria entrar, rellegir documents, entrar en una pàgina web i que pogués haver-hi, si convé, un doble nivell de lectura. Lectura fàcil i que una persona amb dificultats cognitives o una persona que, pel que sigui, li pot costar entendre-ho, pugui accedir-hi i alhora pot haver-hi qüestions més complicades per poder-ho entendre. D'alguna manera, i això passa el mateix quan entres a vegades en pàgines de l'administració pública, en els portals de transparència. A mi em costa entendre a vegades la informació que hi ha. Penses, una persona amb dificultat cognitiva, una persona gran, com ho podrà entendre, no? D'alguna manera, hem de posar sempre el focus en que l'important no és complir la norma de que tu has de tenir una informació penjada o de que tu has de complir una llei d'integració de discapacitats, sinó quina era la intencionalitat. I la intencionalitat, per exemple, d'un portal de transparència, és apoderar a les persones que ho llegiran, com a ciutadans, com a empreses, com a persones amb discapacitat. Per tant, a mi m'agradaria entrar en aquest portal i que la informació que hi hagi, perquè està explicada de manera senzilla, perquè està comparada, perquè és una informació que està convertida en coneixement, m'aporta un valor i m'habilita aquella informació, aquella rendició de comptes, m'habilita per poder dialogar, per poder participar, per poder fer propostes. D'alguna manera, el gran paper de propostes que aposten per la participació de les persones amb dificultats és fer les coses fàcils
facilitar que hi hagi els espais per aquesta creativitat, per aquesta participació, per aquest empoderament, i finalment aquest és un paper que ens toca a tots plegats. Les aliances entre el tercer sector, l'economia social, el món mercantil i el món públic, crec que és el gran repte, i acabo precisament dient que els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides, els ODS, aquests 17 objectius, en els quals molts afecten a les persones amb discapacitat o la integració de les persones, s'han d'abordar, i això ho demana Nacions Unides, amb una gran transversalitat. I aquesta transversalitat és la que fa que d'alguna manera haguem d'abordar tots els temes amb una mirada única, amb una mirada conjunta, i per tant també pensar que fer unes millors ciutats, fer uns millors serveis, fer uns millors mecanismes de participació serà bo per tothom, per les persones que potser més ho necessiten per la seva condició, però finalment per tota la ciutadania, perquè ens facilitarà també molt les coses. Moltes gràcies des de Respon.cat i que tingueu una bona final de jornada. Moltes gràcies. Gràcies, Joan Maria, per les teves expertes paraules. De veritat, és important acabar d'aquesta manera, amb aquestes paraules, que per acabar de dibuixar és com un cercle perfecte. Quan començàvem i acabar d'aquesta manera doncs ens situa perfectament amb tots. Ho hem dit, és una jornada important. Avui hem presentat un nou projecte. És un projecte vital, un projecte real, que ens apropa més a una societat justa, a una societat solidària, a una societat independent i, sobretot, a una societat igualitària entre tots. Una societat on hi ha espai, i que quedi molt clar, per a tots i totes. Tots estem convidats a formar-hi part amb les mateixos drets, les mateixes obligacions, amb aquesta igualtat important entre tots, sense diferències i, el més important, sense exclusions. Gràcies, Ilersis, gràcies per la feina que feu i felicitats pel Lab Vital. Manllevo les paraules de l'Isaac. No saben fer res sense aliances. Sumem tots. Sumem l'Orfeó, de nou, gràcies pel seu espai, i sumem a l'Ester. En el seu silenci ha estat aquí present, ha estat l'única que ni s'ha mogut ni s'ha immutat. Així que nosaltres li respondrem amb la mateixa manera amb ells, amb un agraïment així. Gràcies, Esther. Moltíssimes gràcies, de veritat. Una feina extraordinària que fan i no ho acabem de visibilitzar i cal visibilitzar-ho. Com dèiem, tot un projecte, un cop que finalitza, o que no que finalitza, sinó que arranca, que comença el seu camí, s'ha de celebrar. No hi ha projecte que quan ja comença s'ha de celebrar, i aquí al Mediterrani ho sabem celebrar molt bé tot, no? Que sí que ho sabem fer molt bé. Doncs anem a celebrar-ho. I la Fundació Ilersis ens ha fet un triple regal. Per un costat, hem vist com ens han acompanyat els de la companyia de la Màxima, amb aquests artistassos que han vingut i que us convidem a que descobriu algun dels seus espectacles. Ens ha regalat aquest clauer per obrir aquesta vida privada, aquesta vida independent que tenim i que podem anar seguint a través d'aquest codi QR com evoluciona i com creix. I ens ha regalat també una reflexió entre tots. Una reflexió que a l'entrar l'hem fet a través d'aquest paper que defineix amb una paraula vida independent. Aquest paper s'ha transformat en un núvol. En quin núvol? Aquest. Aplaudiment, no?, per aquest núvol. Un núvol de paraules fetes per tots vosaltres, per les aportacions, i que us convidem a que ara quan sortim ho mirem, ho analitzem, veiem el treball que han fet. I ho fem de camí a l'últim dels regals d'aquesta festa. Una festa sense menjar no és festa. Ja em perdonaran, que sí? I, evidentment, en aquestes hores ja comença a haver forat a la panxa. I, evidentment, a l'Ercis tenen el cercle perfecte i els companys de Bo de Shalom ens han preparat
un petit refrigeri. Els que esteu a casa, ho sento, no els arribarà el pica-pica, però us n'aneu. Nosaltres pensarem en tots vosaltres i tranquils que podeu anar a Bode Shalom i adquirir qualsevol d'aquests productes fantàstics, productes de casa nostra, productes de proximitat, de qualitat, amb mans expertes, mans que ens ho porten amb més carinyo que mai. Nosaltres ens anem a gaudir d'això i només que fem que felicitar-vos i refelicitar-vos per aquest nou projecte que se'n parlarà moltíssimes. Gràcies, Lersis, gràcies a tots vosaltres. Adéu-siau.